feminisme començava a ser present de manera internacional, el feminisme modern, la Maria Aurèlia Capmany va començar una recerca per fer un llibre a la dona a Catalunya. I quan va començar la investigació, ella estava convençuda, i així ho deia, que això del feminisme era una cosa a les golfes del passat. Però quan va acabar la recerca, també ben convençuda, i com diu a les conclusions, va trobar que això del feminisme era just i necessari i que a més calia reivindicar i lluitar pels drets i deures de les dones i perquè les dones esdevinguessin persones. Amb diverses influències, sobretot Virginia Woolf i Simone de Beauvoir, la Maria Aurèlia Capmany va esdevenir una de les pioneres a casa nostra en parlar-nos de feminisme i una de les principals teòriques, de les més importants, que va fer nombrosos llibres d'assaig, molts articles i també conferències arreu del país. Lúcida i impertinent com era, ella va escriure exactament, aquí la xuleta, i deia: el meu subconscient va elaborar l'enveja de penis el dia 1 d'abril de 1939. Amb la victòria de les tropes franquistes, podríem veure com s'organitzava una societat on seria absolutament necessari el penis com a targeta de presentació. Exèrcit i església dictaven les normes. Una dona catalana i catalanista d'esquerres, ella apostava per la lluita conjunta d'homes i dones per aconseguir les llibertats individuals i les llibertats col·lectives. I per això també escrivia: la dona no aconseguirà res si no comprèn i accepta que la seva lluita no és una lluita a favor de la dona, sinó a favor d'una persona oprimida, utilitzada, injustament tractada, i precisament per això, quan arribi a aquest convenciment, farà causa comuna amb totes les reivindicacions justes de la terra, les laborals, les nacionals i les racials. I per això, una última cita seva, el 1976, quan algunes feministes a les primeres jornades catalanes de la dona demanaven d'una lluita només de dones i ella apostava per aquesta lluita conjunta, Maria Aurèlia Capmany també va dir: les dones que contesten els valors anomenats propis del mascle es mouen en una absoluta contradicció. Com les nostres companyes, que es pensen que defensar el dret a la integritat nacional dels països catalans és fer el joc al mascle, i aquestes mateixes dones ens venen a parlar en llengua espanyola, que representa una altra nació que per elles hauria de ser tan privativa del mascle com la nostra. Per tot això i moltes altres coses que s'han de quedar al calaix, i citant la seva estimada Rigol Boix, ballarina dels cancans francesos, dels bolevards francesos, la Maria Aurèlia Capmany, gràcies per a tantes generacions haver-nos ensenyat que, feliçment, som dones.